Mossèn Magí, Camprubí i Selma va arribar a la Pobla de Llavosa en plena nit d'hivern de l'any 1759. Davant els murs de les primeres cases li donaren la benvinguda 3 llops morts penjats d'unes estaques. El cerç glaçat gronxava els cossos rígids que mostraven les dents en una darrera ganyota amenaçadora. Eren temps en què els llops campaven a ple per aquelles muntanyes poc poblades. Quan el fred era massa rigorós i escassejaven les preses, els camots afamats s'aventuraven per viles i masos a la recerca de qualsevol cosa, viva o morta, que els servís d'aliment. La creença popular els atorgava atributs humans, com la maldat, la revenja o la por, així com una memòria indeleble que els permetia recordar les persones i els seus noms. Per això, a mode d'advertiment, es penjaven els animals abatuts a l'entrada de les poblacions.